Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, en format d'entrevista, comentant alguns dels aspectes de l'actualitat a la nostra ciutat i a les nostres comarques. Avui, en aquest matí de divendres, per parlar d'un llibre, d'uns dels llibres que s'ha presentat aquesta setmana a Tarragona, del llibre de l'Olivetti, El teletreball. És un repàs, una anàlisi de mig segle de 50 anys de periodisme i de comunicació de proximitat. I avui ens acompanyen els dos autors, dos companys periodistes amb una llarguíssima experiència. Josep Maria Àries, bon dia, Josep Maria. Hola, bon dia. I Tomàs Carot, Tomàs, també molt bon dia. Bon dia. Com neix primer la idea de fer aquest llibre? Qui m'ho explica? El Tomàs ho explica. Tomàs, la idea bé. És teva? No, o la idea és dos? Conjunta. A veure, això surt de, històricament, i des de fa molts anys, el Josep Maria i jo ens coneixem, i com a mínim tres cops a l'any quedàvem per dinar i posar-nos al dia i comentar coses de la professió, de la feina, i sempre dèiem, hòstia, això algun dia ho haurem d'explicar. I cada vegada, cada cop era més intensa l'autodemanda, no? De dir, és cert que ho hem d'explicar perquè tot està canviant molt. I quan a les seves classes els alumnes no sabien el que era un Olivetti, se pensaven que tot era com ara, que fas un clic i ja està, i els dies, hòstia, no, és que abans escrivíem, enviàvem per correu postal una crònica, que tardava 3 dies en arribar a redacció, allà a l'edició, és a dir, que potser sortia al cap d'una setmana, i la gent deia, hòstia, la riquesa de la informació, la immediatesa, no, això no existia. La diferència era que era una versió que no era l'oficial i, si no, no es coneixia. Per tant, aquí estava el valor de la informació i del periodisme d'aleshores. Llavors, quan hem acabat la vida laboral. Bueno, han posat fil a l'agulla en el projecte i anar fent. El llibre l'ha dit a Publicacions Guarrabea, aquí el tenim, i mirant la portada, clar, és significativa, no?, d'això que comentava ara el Tomàs, un ordinador, una màquina d'escriure, una llibreta, un bolígraf, un teclat, un cafè, un telèfon antic, un barret, fins i tot, un telèfon mòbil, una mascareta, temps de pandèmia, no?, temps de Covid. Segurament que aquesta portada reflexa molt bé el que significa aquesta transformació. Josep Maria, per què heu triat aquest període de 50 anys? Deixa'm fer una prèvia sobre la portada. Ahir algú recordava que faltava una pataca. Sí? Un tub de gintònic. Per suportar les llarguíssimes jornades... I el paquet de tabac, que no l'havia anomenat, sí. I que també hi és. Això no és políticament correcte, però és la història. Però a les redaccions periodístiques hi havia alcohol i hi havia tabac, és veritat. Quan ens van plantejar aquest treball, el primer objectiu era fer arribar els joves estudiants de periodisme, sobretot, aquesta evolució, perquè tinguessin uns bons fonaments, però després, a mesura que això ja no només era una idea, sinó que ho vam vestir com un projecte, ens va semblar que el que havíem de fer no és pas un llibre d'història, no som tan ambiciosos, som molt modestos, sinó sigui un exercici de memòria, de reconeixement, de projectes, de persones, de projectes que han funcionat, d'altres que no han funcionat tan bé. Això, al llarg del llibre, d'una manera transversal, s'intenta explicar. I vam triar els 50 anys per dos motius. Un, si voleu, més marketingià, de dir un període de 50 anys. És una manera fàcil de titular o d'enfocar el llibre. Però després, que quan vam fer números, ens vam donar compte que això coincidia amb el període inicial previst, que després la Covid ens ho ha trastocat una miqueta, que era des de 1969 fins al 2019. Per què 1969? Perquè és posterior a l'aprovació d'una llei... La llei Fraga, no?, suposo. La llei Fraga, que era una certa apertura, perquè era la part final de la putrefacció del règim franquista, perquè hi havia molta pressió social, perquè el periodisme començava a ser molt més radical i hi havia moltes exigències, i ens semblava que era un bon punt de partida. I, per tant, vam acotar aquests 50 anys, que després, per les circumstàncies de la pandèmia, ens va semblar que era oportú afegir aquest capítol de Covid-19, perquè això ha sigut una galleda d'aigua freda, no només pels periodistes i pels mitjans, òbviament, sinó per la societat. I, per tant, hi havia una part de marketingiana, per simplificar, però una part també de que en aquests 50 anys, si es mira amb carinyo, es veurà que han passat moltes coses, transformacions socials, econòmiques, polítiques, òbviament, transformacions tecnològiques que han afectat a la societat i, de retruc, als periodistes i als mitjans, que, en el fons, no som res més que un reflex, no?, per lo bo i per lo dolent de la comunitat en la que estem en cada moment. No?
Vam trobar més una perxa per a penjar aquests, és a dir, si fem els 50 anys i tancàvem el 2019, doncs a veure què va passar al 69. I en, a part de que és un número singular, no? Però és a dir, vam trobar dos fets, i és que començaven les prospeccions petrolíferes, sí, sí, al Delta, és a dir, vinculat a Repsol, una de les empreses que ha contribuït a través de la Càtedra d'Excel·lència en Comunicació a fer realitat el projecte, i que a Tarragona apareixia el Claxon, el primer gratuït, que va esdevenir un mitjà molt important i potent aquí, sobretot a la ciutat, i que després el model es va replicar en altres localitats. Claxon a Tarragona, Espai 7 a Reus, sí, això de la premsa, sí, gratuïta sembla, sí, que sigui una cosa recent, i aquí hi ha hagut experiències, el que passa que la memòria és curta, no? Eren símptomes, no?, en aquell any, sí, 69, de, bé, coses que començaven a passar. Exacte, per això dic, ostres, està, l'any queda vestit, no? És a dir, hi ha una justificació. Després d'aquest mig segle l'heu anat posant en cronologia, però en diferents períodes. Amb quins criteris? I bàsicament quins períodes establiu d'aquests 50 anys? Hi ha un criteri estructural, que és el de intentar contextualitzar per què passen les coses. Si acceptem que el periodisme és un reflex de la societat, difícilment es pot entendre un projecte periodístic si no fas algun context del que passava en aquell moment al món, a Europa, a l'estat espanyol, a Catalunya o a les comarques de Tarragona. Aleshores, els criteris que hem fet servir són criteris de buscar esdeveniments que marquen un inici o un canvi, i per tant aquests 5 capítols obeeixen això, un principi i un final justificat per aconteixements històrics. N'haguéssim pogut triar d'altres, és veritat, en lloc de 5 períodes n'haguéssim pogut fer 7 o n'haguéssim pogut fer 3, però ens sembla que la tria que hem fet és il·lustrativa, si més no, per aquest exercici de memòria que hem fet nosaltres. Si aquest exercici l'hagués fet un altre periodista, potser n'hagués triat d'altres, no? Però la raó fonamental és aquesta, intentar contextualitzar, que és una de les coses que, malauradament, amb les presses, a vegades sembla, en la pràctica actual de l'ofici, que es viu molt surfejant les notícies i es contextualitza poc. Aquest, que era un exercici més reposat, de memòria dels dos i de col·laboracions de molta gent, hi ha una part molt interessant. Sí, de, ara us ho anava preguntant, no?, el de mirar personals, sí, sí, no? Sí, sí. Aquí demaneu que quin és l'objectiu? Demanar 8 mirades personals a, sí, companys de professió. Bé, d'alguna manera, a veure, en el llibre, en aquests períodes el que fem és també una descripció transversal de com va creixent i evolucionant la professió, és a dir, premsa escrita, ràdio, televisió, que són els clàssics, però després es van incorporant gabinets de comunicació, digitals, fotoperiodisme, que entra ja com un element informatiu, i totes aquestes coses van prenent cos i forma. Llavors, les mirades personals responen dos persones al criteri territorial, és a dir, Camp de Tarragona, que és la Berta Ramos, i Terres de l'Ebre, que és el Josep Lluís Villa, que és la visió global sobre el territori. I després, punts personals, les mirades de els que considerem, a part d'amics, pues, probablement els més representatius per a parlar de premsa escrita, el Josep Carles Rius, d'aquí del territori, ràdio, Josep Maria Martí, no cal ni res més, no? Televisió, el Xavier Bellol, que té més experiència i actualment en exercici, fotografia, el Marc Àries, el periodisme digital, el primer que va fer una publicació, el Marc Maria Arbonés, vull dir, una mica totes aquestes... I vam afegir la mirada del Carles Magraner per parlar justament del periodisme, diguem-ne, de les publicacions gratuïtes, no? Que encara generen un cert debat una mica difícil d'entendre, no? Perquè estan venent informació de qualitat contrastat i comparable amb d'altres, però encara hi ha una mena de tabú que sembla, en un moment en el que la gent
ens està dient que no està disposat a pagar per la informació, que es qüestioni l'ètica o la qualitat de la premsa gratuïta. No? El Carles Magraner ens va semblar que completava una miqueta aquestes columnes d'un treball que per un exercici de modèstia i de reconeixement de limitació dels propis dos autors vam voler que fos coral. I per tant, aquests són... Clar, són més veus, no? S'hi afegeixen més veus a aquesta anàlisi. A banda de la molta gent que... No tots, I per tant, els autors ens confessem responsables dels errors i dels encerts d'aquest llibre, com no pot ser d'una altra manera, però em va semblar que seria una bona aportació que tinguéssim més gent que ajudés a construir aquest relat del que ha passat al territori durant aquests 50 anys, que ha sigut molt. El llibre és un exercici bàsicament de memòria? És a dir, no, hi ha documentació. O arribeu també a conclusions, analitzar d'alguna manera amb esperit crític les coses que han anat passant, les bones i les dolentes. Bueno, hi ha, evidentment, memòria, com ha dit el Josep Maria, i que és el punt de partida, però després també hi ha una certa recerca, ni que sigui per posar dades sobre la taula, hi ha reflexió, hi ha entrevistes amb periodistes de cada època, més o menys, que d'alguna manera ajuden a fornir el corpus de tot això, i després hi ha reflexió i conclusions, assaig de conclusions. I també el que ens ha quedat clar, perquè clar, en algun moment has de tancar, entre altres coses, perquè surti el llibre, perquè clar, constantment se t'acudeixen coses i quan ja has tancat encara en veus més. Per tant, la conclusió darrera, que no està aquí escrita, és que això és una sinfonia inacabada. És a dir, que pot servir de punt de partida per a aprofundir en temes, per a fer treballs especialitzats. Per exemple, ara les mirades personals. Doncs falta algú, per exemple, de comunicació corporativa. Mm-hmm. No és que ens haguéssim oblidat, però, bueno, falten, com falten altres coses. Clar, de fet, digues, Josep Maria. No, anava a dir que, com que érem conscients d'on ens posàvem i de quin ball obríem, i que tot és opinable i que és infinit i que cada vegada que tocàvem un capítol podíem aprofundir molt més del que volíem, la nostra memòria és limitada, les nostres seleccions també són subjectives, com no poden ser d'una altra manera, vam ser prou hàbils, com per des d'un primer moment, i ahir a la presentació que vam fer al Paranims del rectorat ho vam deixar molt clar, i la Cinta Bellmunt, la seva presentació també hi va insistir, de que estem construint una pàgina web i hi haurà una versió digital del llibre, perquè aquesta història, aquesta sinfonia inacabada, no la podrem completar només nosaltres, que estarem amatents a totes les suggerències crítiques que ens arribin per incorporar-les, sinó que hi ha molta gent que hauria de fer un pas endavant, perquè aquesta és una modesta aposta per dir, escolta, necessitem reconèixer i defensar la nostra professió. I hem de fer un cert reconeixement a la gent que ha vingut i a la gent que es va incorporant. Si tu vols, una mica romàntic, no? Però més enllà del fet objectiu del que s'escriu, hi ha l'esperit aquest de dir, escolta, no que estem desenvolupant un ofici rellevant, i ara s'ha posat en evidència amb la pandèmia la gran demanda, la gran necessitat d'informació i de bona informació. Doncs nosaltres ens hem de reivindicar, no el Tomàs i jo, sinó la professió tota, de mitjans públics, mitjans privats, de tota mena, i per tant una mica una de les conclusions és que aquest ofici nostre és un ofici molt maco, molt xulo, però que està en risc, no és nou. No és nou que estigui en risc. I una cosa que també, clar, estem parlant de proximitat, i barregem proximitat amb convivència amb mitjans molt més grans. Hi ha un cert esperit d'esperança per la resiliència que hem pogut identificar i que surten alguns exemples de mitjans locals, no? El paper de les emissores municipals, per exemple, és molt rellevant per pal·liar aquesta desbandada que han fet les grans cadenes públiques i privades. Això és així. De la mateixa manera que iniciatives com Ràdio Ciutat de Tarragona, explorant el món de la ràdio i de la televisió per internet, està pal·liant les limitacions o els retrocessos que estem patint amb altres ofertes, no? I que no ens ho podem permetre. És a dir, el Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre, el Baix Penedès, no es poden quedar a les fosques des d'un punt de vista comunicatiu i no poden estar només a expenses dels criteris que puguin tenir centres de decisió, més igual, que estiguin a Barcelona, que estiguin a Madrid o que estiguin a Pernambuco. El llibre omple un buit, això em sembla clar, i entenc també de les vostres paraules que és com una mena de punt de partida en què, precisament, a través d'aquesta pàgina web que comentaves, Josep Maria, poder anar evolucionant, aportant idees, noms, projectes, fins i tot analitzar les noves tendències que puguin anar sorgint en el periodisme de les nostres comarques. Efectivament, i d'aquí també aprofitem per fer una crida als companys,
És a dir, que ningú es vegi vilipendiat pel fet de no sortir o oblidat. Vull dir, tampoc podíem fer una guia telefònica, evidentment, però sí que qualsevol aportació serà vàlida i valuosa per a implementar aquesta publicació o per poder fer correccions sobre alguna errada o matisos, vull dir, que som humans i ens podem equivocar, tot i les correccions que hem fet, no? Però a vegades no ho veus tu mateix. Per tant, fem la crida que el que aquí en el llibre hi ha és una mica un exemple, per exemple, els professionals que han abandonat i s'han passat pues, al negoci familiar o han passat a l'ensenyament. Val, surten alguns noms com a exemple, no és exhaustiu, evidentment, però donem l'oportunitat a qui vulgui, als nostres correus, es pot enviar, escolta, això, allò, tal, la meva experiència i endavant. Sí, és una modesta també contribució a aquest defecte que tenim els periodistes, no? Que estem acostumats, com si tinguéssim l'obligació de parlar molt dels altres i mai de nosaltres. I no parlem de nosaltres, de les coses que... Per això dic que obrir un buit i, a més, és el punt de partida de fer altres coses, no? Sí, és una cosa curiosa, no? És una mena de paradoxa, no? És a dir, per explicar allò que fem bé, que a vegades no se'ns reconeix, i no en general, i se'ns posa a tots al mateix sac, etc. I també per reconèixer allò que, no, que allò que ens hem equivocat i per sobretot per donar exemple, i és una mica moralina, però per donar exemple a les noves generacions de que vegin que les tecnologies ens estan oferint moltes eines, moltes capacitats i estan trencant molts monopolis, però hi ha una cosa que jo els hi demano d'acord, i el Tomàs també, l'ofici. Sí, el periodisme és periodisme i l'hem de reivindicar, i el periodisme que es feia a la resistència al règim franquista tenia la llavor del periodisme que defensa els drets de les persones, la llibertat, la democràcia plena, i això no és incompatible ni amb internet ni amb Facebook. Sí que és incompatible amb les notícies falses, amb la frivolitat, amb la manca de professionalitat. I jo no sé si hi haurà una segona edició del llibre, no ho sabem. Exacte. El que sí que tenim molt clar és que ens agradaria que aquest portal es convertís en això, en una projecció, a més del segle XXI, per tant, amb totes les capacitats tecnològiques, perquè fos això un directori de persones que vulguin sortir de mitjans de comunicació, que han estat, que hi són, i després un apartat, diguem-ne, d'actualitat, i això en el seu moment ja ho explicarem. Aquesta és la segona part del projecte, que permeti que això sigui una mena de punt de referència de la professió, dels que hi han estat, dels que hi estem sortint i dels que puguin entrar, no? I demostrar que en aquest territori, perquè a vegades et trobes que hi ha gent que és capital de no sé què, doncs bé, no, les comarques del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre i de les Penedès han fet coses boníssimes, i no només hem exportat grans professionals, sinó que molts dels que ens hem quedat aquí resistint hem fet coses molt bones, i algunes no tant, i amb algunes ens n'hem sortit i a d'altres no, no? I això està pensat pels periodistes, i no només pels periodistes, també per l'opinió pública. I una de les coses, conclusions que parlàvem abans, hem vist, per exemple, que en aquests 50 anys hem donat un tomb i hem tornat als inicis, és a dir, el teletreball, que sembla ara la gran descoberta, és el que fèiem els corresponsals, és a dir, treballar a casa. Llavors no era teletreball, era el treball a casa i d'una altra manera, però, és a dir, l'ofici, malgrat les tecnologies, malgrat tot, és sempre el mateix, que és contrastar, contextualitzar, verificar. Per tant, aquesta és la diferència entre el copy-paste, el copiar-enganxar, les notes de premsa, o treballar-les. Vull dir, a veure, un periodista que estigui en un gabinet, el seu bon ofici és fer la millor nota de premsa possible, evidentment, però un periodista d'un mitjà, l'ofici és, val, ni que sigui allò de dir, hosti, posa'm algú per un tall de veu, si per exemple és una ràdio, no sé... Sí, sí, i contrastar la pròpia informació, no? La nota de premsa. Vull dir, això, aquesta dada la podem posar en boca d'algú, no sé, coses d'aquestes que dius, val, hi ha molta pressa i molta urgència. O sigui, la pressa és una cosa, per la precarietat, que també és algo que ha tornat, malauradament, però la pressa no és bona aliada del periodisme.
Bo. Una conclusió per acabar, que no sé si està en el llibre o no, però com veieu l'ofici avui i en perspectiva de futur? El veieu amb un cert optimisme més aviat no, perquè predominen precisament aquest context de crisi econòmica, crisi del sistema, crisi tecnològica? Així, el Tomàs ho pot corroborar o no. Nosaltres som prou optimistes com per haver dedicat els 2 o 3 últims anys de la nostra vida a fer el llibre. I mantenim contacte amb els mitjans de comunicació perquè quan decideix ser periodista ho és sempre. Ho és quan treballa i quan no treballa. Jo moriré sent periodista. És el meu ofici, com hagués pogut ser flaquer o manobre. Jo sóc optimista perquè hi ha una necessitat brutal. I com que hi ha necessitat de la societat, hi ha demanda més o menys articulada, hi ha un fenomen molt curiós, que ahir a la presentació l'esmentava, d'un filòsof i professor de ciència política, que parla de la desintermediació. És a dir, els partits polítics estan fracassant, els mitjans de comunicació tradicional estan fracassant, la gent s'ha empoderat, i la gent empoderada, més o menys conscients d'això, demanden informació, i algú ha de fer, i algú ha de fer bé. El repte és, i per tant el meu és un optimisme condicionat a que estiguem disposats tots a fer-ho bé. I això no és, abans ho deia, abans d'entrar a l'estudi, això no és un tema només que apel·li als periodistes, eh? Apel·la als periodistes, als polítics, a les administracions i a la gent del carrer. A la societat en general. Ens volem donar aquest contracte social i volem reivindicar sanitat i ensenyament públic de qualitat, volem un sistema de mitjans de comunicació públics o privats de qualitat perquè som bons per mantenir i millorar el nostre sistema de convivència, sí o no? En aquest sentit sóc optimista, ara. Espero no equivocar-me. També alguna conclusió per acabar, Tomàs? Sí, optimista també per diverses raons. És a dir, gent jove que està sortint de les facultats preparats, els que surten en mentalitat funcionarial no seran mai periodistes, seran funcionaris, no? Però hi ha gent jove bona que se sent motivada i aquesta és l'esperança amb la professió primera. Segona, la gent que diu l'amenaça dels robots que fan informació, perfecte, però, és a dir, el periodista sempre serà el que donarà el valor afegit. Per tant, un bon periodista, millor que li facin la feina automàtica. Després, una altra cosa, a veure, si anem a comprar el que sigui, alguna cosa hem de pagar. Pot ser més barata, low cost, digui-li com vulguis, la informació té un preu. Que han gratuïts, perfecte, i fan un servei i la informació és bona, no? Però si tu vols valor afegit, és a dir, més opinió, treballs en profunditat, necessites un periodista i lògicament s'ha de pagar. Els digitals, tot és gratuït, bueno, però pots pagar molt poc, però pagar alguna cosa. I jo crec que hem d'anar cap aquí, que la ciutadania també s'ha de conscienciar de que si vol estar ben informat, qui vulgui estar ben servit s'ha de fer la taula i el llit, no? Pues una mica el mateix, no? Doncs amb aquesta conclusió ens quedem, que és una de les que segur que planeja en aquesta publicació de l'Olivetti al teletreball, que aquesta setmana han presentat 2 companys periodistes amb una dilatada trajectòria a les comarques de Tarragona, el Tomàs Carot i el Josep Maria Àries, de l'Olivetti al teletreball. Com dèiem, Publicacions URB l'edita amb el suport de la Diputació, amb la col·laboració del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Omplen un buit que no s'havia omplert fins ara i, a més, ja ens han explicat que obren, d'alguna manera, doncs, aquest canal web, aquest canal telemàtic que segurament ha de servir per posar en valor aquest ofici de periodista. Josep Maria, Tomàs, moltes gràcies, felicitats per la feina. Gràcies. I que vagi molt bé. Fins la propera. Seguirem parlant de periodisme amb ells i amb altres companys. Josep Maria Àries i Tomàs Carot, avui els convidats del Bon Dia Tarragona.